Nosaltres, a través d'un col·laborador, vam visitar Faber, deu fer un mig any o una mica més, i ens va semblar superinteressant aquesta experiència de poder fer una estada aquí amb persones que estiguin treballant en la mateixa àrea de treball que nosaltres, i per tant, quan es va proposar fer una estada sobre desenvolupament local, que és el nostre àmbit de treball, i que realment considerem que és molt rellevant poder analitzar i fer recerca aplicada en aquesta àrea, el fet de poder venir aquí i compartir temps de qualitat amb gent que està treballant o que està en aquesta línia, ens va semblar superinteressant. Per una banda, crec que és això, el fet de poder disposar d'un temps per concentrar-te en un àmbit per nosaltres, que el dia a dia a vegades és pervers, ha estat molt interessant. Per tant, poder dedicar-se temps a treballar, a aprofundir en un projecte nostre, però alhora poder compartir també estones i temps amb altres persones de diferents projectes que també estan una mica treballant en la nostra línia. Nosaltres diem que en l'àmbit del desenvolupament local segurament hi ha poca recerca, poca investigació, però per altra banda hi ha més acció, per tant trobar espais o conèixer persones que realment estan fent línies de treball, de recerca en aquest àmbit i que també ens permet veure com s'aplica. Pensem, realment, el no haver-hi ni moltes càtedres ni molts grups que investiguin en aquesta línia, tenir un espai on concentrar persones d'altres llocs del món que sí que ho estiguin fent és molt enriquidor, i per tant realment penso que és un dels àmbits que és molt encertat, i potser anar-ho tematitzant o veure com es pot aprofundir, perquè a vegades sí que hi ha conceptes que són molt amplis, com és el desenvolupament local, i potser veure línies específiques. Per tant, realment pensem que és un àmbit de treball que pot aportar molt coneixement i molt valor a l'hora de compartir experiències, coneixement, línies de treball, per tant, totalment recomanable.